gastat, tot el que hem gastat és el que hem posat. Carles, com va? Bé? Fantàstic. Estàs content o no? Molt content, que no em veus? Estic contentíssim. Farem, ho petarem. Ara m'agrades. Ets un crac. No, i un 10 i 10 20. Carles, què en penses de la llibertat d'expressió? És l'última cosa que hauria de perdre el poble. I aquesta sortida que feu a Barcelona, Sí, què fareu? ho petarem. Ja està. Carles, i tu com estàs? Jo de primer. Jo estic més animat que el Lluís Llach. Posa-ho aquí. Sí, ja està. Ara m'agrades. No diré res més, ja pots tancar.